una llei que té mancances, però és una llei que funciona i que ha permès que milers d'estudiants hagin pogut parlar, escriure i llegir en la seva llengua. Un fort aplaudiment, deixeu les coses, un fort aplaudiment per a la plataforma Castelló per la Llengua, que és l'organitzadora que se ho està currant molt, molt dur i molt fort. Enhorabona. Com l'agrupació Florical Millar, Botafocs, Aura Art, Esplai Pentecosta. Pel valencià i en valencià. De manera que, en certa mesura... Les entrades per al concert d'esta nit, que també té una llibreta de enllaç, una consulta del doctor. Encara que no ho és. Ara després, des del Club de Pilota, farem els actes el dia següent, a l'Interès. Per a Francesc, ben fort. Ahí, que se senta. Els Països Bascs és molt important, no? Reivindicar i recolzar a totes aquestes entitats que treballen colze a colze per mantenir la llengua i la cultura vives. Exacte, sí. De fet, la Fira d'Entitats és una proposta, no?, de donar visualització a totes aquestes iniciatives que de vegades estem treballant en molt. I ara sí que teniu un paracaigudes, teniu globus, què teniu? Sí, s'ha produït un cas molt curiós perquè Castelló, l'Ajuntament de Castelló, l'alcalde de la ciutat presideix la fundació. Sí, bon dia. Les normes de Castelló, que es van signar l'any 1932, són unes normes que suposen el més important és transmetre que suposen un acord de diferents entitats i res, que reconeixen que tot això també és un treball molt llarg. Som l'únic territori de l'estat espanyol on no tenim cap televisió i cap ràdio que parli la nostra llengua.
culturals. Gràcies a vosaltres, a Castelló per la Llengua. Un aplaudiment a Castelló per la Llengua i a totes les entitats que estan així presents